És cert que hi ha alguns termòmetres al carrer que marquen una mica més de la temperatura real, però de calor en fa i molta, més del que és normal per l'època de l'any. El maig ja va ser més estiuenc que primaveral i el juny no ha afluixat amb valors que a Terrassa ja han superat els 35 graus. L'estació del Poal ha registrat aquest dimecres la màxima del mes, amb 36,6 graus. De fet, encadenem 6 dies consecutius amb màximes de més de 30 i nits que ja no només són tropicals, sinó tòrrides, de més de 25 graus. Sí, a les nits, normalment a aquesta època, que és juny, encara estem a mitjan, obres una finestra, dorms a una finestra obertreta i ja està, i és que no es pot. S'ha tancat tot i fica ventilador o aire condicionat, perquè no es pot estar una calor, un aire calent. En general, la sensació és que la calor ha arribat massa d'hora en comparació amb altres anys. Home, jo crec que no, a veure, costa comparant any rere any, però a mi em sembla que aquest any sí que ha canviat més de cop. Jo crec que també, sí. I més aviat, també. Sí, més aviat. Sobretot més aviat. Molt malament. Això no és normal. Normal. Hem passat de l'hivern, d'estar a l'edredon, molta calor, molta, molta. Jo estic suant. Per passar millor les altes temperatures, el més efectiu és buscar els llocs amb aire condicionat. L'ombra d'una terrassa sempre és benvinguda i, sobretot, cal hidratar-se bé. Bueno, estem d'exàmens i ens passem el dia a la biblioteca, llavors amb l'aire condicionat s'està bé, però fora sí que es nota un canvi. Sobrevivint, poc a poc, sí. Estem a la biblioteca, que hi ha aire i s'està millor. No tinc aire condicionat a casa i per això vinc a la biblioteca a estudiar, perquè a casa no puc estudiar i aquí hi ha aire condicionat i pots despassar-te hores. Jo me ducho mucho, tío. Si no, me muero. Se nota. Me ducho. Si no, me muero, la verdad. Molta aigua li hem de donar, no? Sí, molta. Sempre. Sí. Sempre portem aigua. Molt bé. La situació d'extrema calor tindrà el seu pic aquest divendres, quan el termòmetre encara es podria enfilar més. De cara al cap de setmana es preveu un lleuger descens, no gaire, de les temperatures. El que sembla clar és que a la primavera, aquest any, amb prou feines l'haurem vist. I ja ho han dit, que no tornarem a veure una primavera mai més a la vida. Hem passat d'anar amb jaqueta a anar amb pantaló curt i tirants. És que no existeix, ha perdut la primavera ja. I fa pena, la veritat.